A veure. Jordina Moix, què estem escoltant? Doncs estem escoltant una cançó que podem sentir als Pastorets de l'Espluga de Francolí. De Francolí. Deixa'm que saludi la nostra companya de la nova ràdio de Reus, l'Angi Aramayo. Angi, bona tarda, bon dilluns. Molt bona tarda, Eduard. Tu ets de Pastorets? Ets d'anar a veure alguna d'aquestes funcions al llarg de la temporada nadalenca? Sempre a Reus. Sí. Sempre a Reus? Sempre a Reus. Doncs mira, ara t'hauràs d'aguantar perquè coneixerem els de l'Espluga jo estic molt interessada, de Francolí. No, escolta, para bé l'orella i si tens preguntes, tu endavant, les trasllades als nostres convidats. Perquè, Jordina, qui tenim ara mateix als estudis de Ràdio Montblanc? Doncs ara mateix als estudis de Ràdio Montblanc hi tenim dos dels membres, i podem dir actors, dels Pastorets de l'Espluga de Francolí. Ells són el Ferran Lozano i la Clara Sanz. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Teniu una història, ho hem d'explicar, els Pastorets de l'Espluga fan 135 anys. Què representa això tant per vosaltres com pel poble? Bueno, per nosaltres significa responsabilitat com a actors i com a participants d'aquests pastorets i com a poble doncs, entenc que és un orgull de tenir una tradició que segueixi tants anys amb les seves parades, com amb moltes altres coses, però que fa 135 anys que es representaven a l'església. 135 anys, primer de tot, enhorabona per fer aquests anys, aquest aniversari, però també volia destacar una altra cosa i és que no es representa cada any els Pastorets de l'Espluga, no? No, exactament. És una representació que fem cada any perquè així també ho combinem amb el pessebre vivent i això és bianual. La crisi de la Covid us va afectar a vosaltres, com tots els altres grups de pastorets, i l'any passat no podíeu representar podíeu fer els pastorets. Enguany no us tocaria, però ho feu. Com us ha afectat a vosaltres en tema assajos, en tema manteniment? Com ho heu fet? Doncs bé, nosaltres primer de tot ens ha afectat perquè, a part del Covid i no Covid, des de l'última edició del 2018 es va prendre una decisió i és que es va fer un canvi total del repartiment. Llavors, quasi total. Va passar d'uns actors que feia quasi 20 anys que feien els mateixos papers a canviar tots els actors. En aquest cas jo entro nou, la Clara ja hi va ser, però també és nova, quasi. I va representar que ho havíem de fer l'any passat i per culpa del Covid doncs ho hem mogut enguany, pactant una mica amb el pessebre vivent, que seria el que realment tocaria enguany, però això realment ens ha donat més marge perquè la veritat és que fa un any i mig que estem assajant. Sí, malgrat que no el vam poder fer, no? Ens ha donat més temps i això també ens ha permès preparar-nos més i que els pastorets estiguin, jo crec que a punt. Sí. O sigui, a nosaltres ens ha anat bé, sí. perquè ens ha donat més marge, la veritat. I no sé si a l'hora de fer aquest canvi de repartiment també us ha canviat una miqueta la visió que teniu cap a l'espectacle i també aprofito per preguntar-vos si ja teniu ganes de representar l'obra. Sí, jo crec que sí, que ganes en tenim. Fa molts mesos que hi treballem i ara ja és aquell moment que volem ja representar-ho en públic per també sentir el seu feedback i una mica el reconeixement de tota la feina feta fins ara. I a més, dir que aquest any també vam apostar per una renovació de papers i el que vam fer va ser que molts personatges que fins ara els havien estat fent homes, aquest any els representaran dones, com són el cas del Llucifer, que serà una Lucifera, i una dels 3 pastors, que també serà una dona en aquest cas. Això volia preguntar jo ara, perquè enguany podem dir que la representació és la mateixa, però us estreneu, perquè, com ara deies, nous actors, noves actrius, nous papers reconfigurats, podem dir, amb altres personalitats, i també noves direccions, entre moltes altres coses. Comencem parlant per aquesta renovació de cares del de l'escenari. Creieu que hi era hora de fer un canvi després de 20 anys? Bé, sí, tant com perquè també va bé que entri gent nova i que doni un aire fresc als pastorets, com també per tema papers. Hi ha papers que ja es veien molt envellits
i que no anaven d'acord amb la persona que els representava en el sentit de que, bueno, doncs això, 20 anys són molts anys i calia aquesta renovació una mica. Lluquet i Rovelló, que representa que tindrien 15-16 anys a l'obra, ara en tenen ja 33, 34. Vull dir que la veritat és que crec que ha anat bé, ha donat un aire molt fresc. No s'ha canviat gaire cosa de tema decorats i tema escènic, que això és una cosa que es vol fer de cara d'aquí 2 anys, però és un espectacle, jo crec, no completament, però molt diferent del que era, perquè és la mateixa obra, és el mateix text, són els mateixos decorats, però els actors cadascú li dona la seva personalitat. Sí. I és una dificultat afegida? És a dir, que les complicacions de la pandèmia i del calendari s'hi hagi sumat també aquest relleu de papers, que suposo que és bo també per garantir el futur d'un espectacle marca de la casa. Fa que tot sigui més complicat a l'hora d'encaixar aquest munt de peces del trencaclosques? O realment és una cosa que els veïns i veïnes de l'Espluga senten ja tan seva que a l'hora de representar és qüestió de sumar-s'hi, volcar-s'hi i al final acaba sortint? Home, ha costat més perquè hem hagut de dividir moltes més tasques que abans no hi eren. Abans era tot molt més que anava una cosa rere l'altra, com deies, però ara tots els canvis que hi ha hagut s'han hagut de repartir en unes tasques molt més diferenciades. La veritat és que l'organització som una vintena o 15 o 20 persones organitzant, com aquell qui diu, cadascú amb la seva petit granet de sorra, i és complicat perquè movem unes 110 o 120 persones i en moments de Covid, almenys nosaltres, que també ens movem en altres àmbits de la cultura, feia temps que no movíem a tanta gent i fer-ho, doncs, costa. Sí, no? Tornar a arrencar un engranatge que fins ara havia funcionat bastant sol, ja sigui per tema organització com per tema damunt de l'escenari, arrencar-lo de nou després de tant de temps i amb canvis, amb aquests canvis, doncs, ha sigut lent, però bé, estem, jo crec que bastant contents del resultat que ens sortirà. Jo ara em pensava, Ferran i Clara, que ens parlaríeu també de tot això dels grups bombolla i de què és tan complicat, això que ens explica també la gent del món de la cultura, no? Quan passa pel programa, que la pandèmia ha condicionat totes les coses, la manera d'assistir, dels aforaments, però també la forma com assajar i de posar en escena un espectacle. Això us ha fet repensar també la forma com estar-ho treballant i fins i tot com s'haurà de posar en escena ara que entra en joc la sisena onada i la variant Òmicron? Nosaltres, fins al moment, la veritat és que ho hem anat trampejant tot d'una manera molt natural. Vull dir, hem intentat fer els assajos la manera més normal possible, tot i que hem hagut de separar grups i fer assajos amb mascareta, amb tot el que comporta, però dintre del que cap hem intentat afrontar la dificultat una mica com ha vingut i intentar-ho fer el més normal. Por, ara sí que en tenim. Ara molta. Però esperem que puguem fer-ho i que la gent... Penseu que nosaltres hem pres totes les mesures necessàries i crec que tota la resta de pastorets de Catalunya ho han fet a nivell intern i a nivell extern pel públic també és així perquè serà amb mascareta dins el teatre i si convé separar les cadires les separarem, però esperem que es pugui fer. La veritat és que la por hi és, però esperem que pugui fer i sabem que hi ha molta gent que té moltes ganes de pastorets i per tant que sigui així perquè ja fa molt temps que no es pot fer res normal. Tenim ganes. Jo tinc moltes ganes de que sigui dia 25 i anar a veure-us a l'Espluga. De fet, us puc fer una pregunta personalment, ja que sou Satanàs i Isabeló. Vosaltres, amb aquests canvis, amb aquests assajos complicats, amb mascareta, amb grups bombolla, com ho heu viscut vosaltres personalment fent de Satanàs i fent d'Isabeló? Bé, jo ja havia fet el paper i potser no és tan nou com el Ferran, però tot i així costa, perquè fer assajos amb mascareta, al principi també mantenim molt les distàncies, és una cosa que damunt de l'escenari costa i no és gens fàcil, no? Però bueno, ho hem anat fent tot el que hem pogut i a poc i jo crec que molt bé. La veritat és que jo estic molt contenta i tinc moltes ganes de fer les representacions. Ferran, Satanàs, un paper important. Què? Bé, primer, molt sentiment de responsabilitat, no tant com pel públic, que també, sinó com per pastorets mateix, perquè pastorets és una cosa que crec que passa a molts pobles i és que va tot molt lligat un amb l'altre amb l'un,
I entrar després d'una persona que fa 20 anys que fa el mateix paper és molta responsabilitat. I a la vegada intentar trobar els matisos per canviar-ho, però que a la vegada segueixis trobant aquells punts que a la gent li agradava. Difícil, moments de dificultat, però a la vegada molt agradable i que et donava una sensació molt bona perquè ho pots anar comentant i tot plegat. I a la vegada el fet de canviar la direcció també ha sigut tot coses noves, que sí, també és una cosa a destacar, no? Hi havia una direcció que també feia molts anys que hi era, que segueix, però fent uns altres tipus de direcció i, a més, ha entrat aquesta persona, l'Ester. Ara ens expliques perquè una altra de les novetats són aquestes direccions. De fet, podem dir 4 direccions diferents, quan crec que abans no eren tantes o simplement es volcava amb una persona i després d'aquí sortia tot l'altre. Expliqueu-nos com ha anat això, expliqueu-nos això de les 4 direccions, com ho heu organitzat. Sí, fins ara teníem 3 direccions i ara hem passat a tenir-ne 4, per això que dèiem també, no? De repartir una mica tasques, de que el volum de feina estigui més repartit. I aquest any tenim 4 direccions. Tenim la direcció musical, que la fa el Sergi Esparza. Tenim la direcció escènica, que l'assumeix l'Ester Majós, que per primera vegada. Tenim la direcció artística, que és la que continua fent en Josep Maria Mercader. I tenim la direcció... més tècnica, il·luminació, efectes especials, que la fa el Marroca, que també gràcies a ell podem fer moltes coses. I aquí volem una mica destacar el fet que els Pastorets és un espectacle complet, molt complet, perquè hi ha tota la vessant de decorats, la part artística, tot el tema de pintura, de escenografia, tota la part més professional, que ho fem tot amb amateurs, però s'ha professionalitzat molt, que són tots els actors. I després també tenim tota la part tècnica, que hi ha molta gent pels teatres de Catalunya que en sap un munt. Nosaltres tenim la sort de tenir el Marroca, però tot el tema d'il·luminació, fum, efectes especials, projeccions, foc, de tot. I se fa de tot amb aquest espectacle. I després també hi ha l'altra part que també cantem, i hi ha orquestra, tenim orquestra en directe. De fet, ho sentíem a la cançó. Exacte. I també tenim cultura popular. Els Pastorets de l'Espluga hi participen els bastoners, que és aquest element de cultura. Per tant, això que dèiem complet de tot. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Veiem aquí moltes veus, molts caps, moltes mans. Tot això suma per fer un espectacle de referència. Suposo també, abans parlàvem de pessebres vivents i de pessebres no vivents. Suposo que els Pastorets, una de les banderes, un dels elements també a l'hora de projectar l'Espluga fora del municipi. Sí, la veritat és que sí, i ara que ens dius això, dir-vos que estrenem nova web, que l'hem reformulat, l'hem actualitzat i que li hem donat un caire molt més modern i atractiu, diguéssim, que això també és un element clau que feia molt de temps que necessitàvem per arribar a altres públics, no? Que tenim el públic i ja ho sabem que tindrem el públic de l'Espluga, perquè són els seus pastorets i perquè se'ls estimen. Però també alhora poder arribar a més gent i més lluny. Sí, i a més, enguany també hem ficat les entrades que es poden comprar per internet, que mai s'havia fet, al ser un espectacle molt tradicional, i esperem arribar a tothom i que tothom que vingui amb la ment oberta i amb ganes de Nadal i pastorets, doncs jo crec que a l'Espluga pot trobar un bon lloc per veure el que són els pastorets i tot el que comporta pel tema aquest de tants àmbits que toquem. Ferran, Clara, deixeu-me que faci un petit avançament de cara al que oferirem a tots els nostres oients a la recta final d'aquesta entrevista. De fet, ens queden pel cap baix 7 minutets d'antena, que és que teniu preparat un fragment de l'obra on precisament intervenen l'Isabeló i en Satanàs. Això ho oferirem en directe, un caramelet que llançarem per tots els seguidors de Carrer Major. En tot cas, per no deixar allò després el nostre realitzador tècnic amb la boca oberta i sobre... Necessitareu alguna música? Perquè li podem dir amb l'Òscar mentrestant que ens la vagi buscant. No, la veritat és que no. No voleu cap música? Jo em pensava ara que faríem treballar a l'Òscar. Res, doncs, si no necessitem cap música, el deixarem tranquil·let i en acabat per acomiadar ja farem aquest fragment. Però ara que justament mencionaves la música, Eduard, també he vist que dintre de les renovacions potser hi haurà alguna diferència en la música, no? En la representació dels pastorets, Clara, o no? En realitat, amb la música és el que hi ha menys canvis. Sí.
on vam fer els canvis van ser l'any passat, que vam poder enregistrar algunes de les cançons cantades, perquè la veritat és que els dimonis en el moment de la representació tenen un estrago bastant important pels moviments que fan i ho vam gravar així i això es manté bastant. No, aquest any, a part del canvi de papers, és el que deia el Ferran, molt canvi d'estructura i tal, no tenim, però ja serà prou canvi, jo crec que després de 20 anys, tota aquesta renovació de papers, i sí que hem intentat fer tema organització, d'agilitzar tots els canvis d'escena, tots els foscos i tal, perquè l'obra sigui un pèl més àgil i això l'espectador també ho notarà. El Lluquet, i traiem el seu nom perquè és dissenyador, el Marc López, i ha fet aquest cartell nou, de fet, molt impressionant, que l'hem compartit a les nostres xarxes socials. Expliqueu-nos en què s'ha inspirat, si ell us ho ha explicat, si sabeu una miqueta com ha anat la cosa. Sí, ell ens ha explicat que s'ha inspirat en nosaltres mateixos, tant a Satanàs com amb ell, el Lluquet, com el Rovelló, i volia representar una mica el canvi de colors, de la bondat dels pastors i la maldat del Satanàs, que encara que siguem tots bons, i fer-ho molt visual, tant pel públic infantil, que és una part molt important del nostre públic, com pel públic adult, amb uns dibuixos realment ben fets i d'això, que representi una mica també tot el ventall d'edats que engloba els pastorets, que és des dels més petits que tenen por quan surt Satanàs fins als més grans que els agrada veure-ho, i si fos any rere any també, i hi ha molta gent que se coneix l'obra. I també una mica aquest ventall d'edats dins de l'escenari també, perquè tenim actors de totes les edats, no? Tenim des del més petitet, que serà el nen i la nena Jesús, fins a actors grans, molt grans. De 3 mesos d'edat fins a passar de la jubilació. Coincideixen sobre l'escenari allò de diverses generacions que passa amb molts espectacles d'aquests posades en escena que es fan als pobles, que de vegades sobre mateix entre bambolines arriben a aparèixer això, pares, fills i padrins fins i tot. Us passa a vosaltres? Sí, que ens passa. Sí, hi ha diverses famílies de tota la vida pastorets i ens passa, total. També és bonic, no? Perquè també és el relleu. A poc, doncs, es va entrant gent nova, no n'hi ha gaire que marxi i es va ampliant aquesta família de pastorets. D'aquí uns anys la Clara i el Ferran tindran 60 anys que faran pastorets, també. Segur. 60 anys, agrafat molt, mare de Déu. Déu-n'hi-do. Hosti, Jordina, tu aquí, ara també com l'has repartit, vull dir, al revés. No. Informació de servei, va molt ràpid. Abans de passar aquest petit diàleg entre Lisa Baló i Satanàs, informació de servei. Queden entrades, que és el més important ara, per llançar aquest missatge a tots els nostres oients. Sí, queden entrades i us animem a que les compreu, que ens vingueu a veure. Fem 2 representacions, el dia 25 de desembre, el dia de Nadal, i el dia 2 de gener, les 2 representacions a 2:45 de la tarda. I, com us hem dit, podeu comprar les entrades online al nostre web, fer-hi una ullada. pastoretsdelespluga.cat. Fantàstic. Doncs compartirem tota aquesta informació també nosaltres a les agendes que oferirem abans també de marxar de vacances de Nadal. Va, ara sí, això que ens agrada tant, sobretot aquesta temporada que hem estrenat nosaltres també aquí un espai de radioteatre. Ara farem radiopastorets, si és que ho podem dir d'alguna manera. Teniu preparat aquest tros que intervenen Lisa Baló i Satanàs. Com anirà, si ens voleu posar en context? Sí, de fet, és l'únic moment de tota l'obra que coincidim dalt de l'escenari en diàleg i perquè us feu una idea, us situeu, aquells que ja coneixeu els pastorets, és l'inici del tercer acte, que és l'engany, l'escena de l'engany, que és quan el Satanàs ve a buscar l'ànima que ha robat a un pastor, que li ha comprat a un pastor, a canvi de la pell del llop. I és aquest moment en què ell va cercar l'ànima, però amb l'ajuda del Lluquet, aquest pastor té preparat tot un engany, tot un muntatge, tot un engany per salvar la vida d'aquest pastor i que el Satanàs se n'hagi d'anar una mica traient foc pels queixals. Doncs fem una cosa, jo ja us acomiado, Ferran Lozano i Clara Sanz, gràcies per compartir aquesta estoneta amb nosaltres, que vagi molt bé la temporada, aquest 25 de desembre i aquest proper 2 de gener. Us agraeixo moltíssim que ens hagueu acompanyat des dels estudis de Ràdio Montblanc i esperem haver fet seva, per part de tots els nostres oients, la proposta, aquesta cita que ens acabeu d'oferir.
Bé, moltes gràcies per convidar-nos i I animem a tothom a venir, com hem dit abans. Esperem que sí. I esperem que qui no ho hagi vist mai gaudeixi molt i qui ho hagi vist sempre també li agradi els canvis. I gràcies també, Jordina Moix i Angie Aramayo, que acabeu de passar un molt bon dia. Fins demà. I ara sí que l'escena és tota vostra. Ferran, Clara o, millor dit, Isabeló i Satanàs. Aquella és la barraca d'en Jetser. Per Déu tot me- arreu haig de trobar-me aquest malull, Lluquet. Pel que poguessis destorbar-me, et mano que dormis ben fort i que res et pugui despertar fins que migdia hagi passat. Així no hi ha perill que avisi l'àngel. Déu meu, ajudeu-nos. Qui ets tu? Soc la filla de Jatser. A ell buscava. On és? És a dintre, que repose. Si voleu, l'avisaré. Sí, crida'l, que l'haig de veure. Qui li diré que el demane? Digue-li que hi ha aquell vell pastor, aquell vell amic seu, que fa un any va portar-li la pell del llop. Vaig tot seguit.